Primera part molt ràpida per part de la UEC, amb uns contraatacs molt ràpids, una defensa molt dura i noble, la qual ha permès recuperar moltes pilotes i provocar una sèrie de contraatacs de forma excepcional. També comptar la porteria, avui ha estat esplèndida per part de la UEC Calella, un Víctor impressionant, un porter en Rafita que ha sortit en els últims minuts de joc parant, per mi, un atac essencial en el moment dels més crítics de l'equip, i comptar que aquest Canovelles, aquesta segona part, ha tret les ungles, ha aconseguit posar-se molt a prop del marcador i fer patir un Calella que ha pogut tirar endavant gràcies a la renta d'aquesta primera part. Una primera part, com comentava, de les millors mai vistes per part del nostre club en aquest pavelló. Tenim un equip amb molt potencial i sembla que quan ens recuperen algun gol ens entra una mica el pànic i hem de jugar tranquils, i el potencial el tenim. A la primera part hem fet, jo crec, una de les millors primeres parts que li recordo a aquest equip. 19 gols, guanyem dominant perfectament el partit, i a la segona algunes pèrdues de pilota ens hem posat nerviosos, però hòstia, l'evolució del club, de l'equip en general és un 10, és que no se li pot posar millor nota. Sí, tant en Miqui com en Víctor com en Rafa, avui en Rafa ha jugat molt poquet, ha sortit en un moment complicat del partit i ha parat un contraatac que ens ha donat pràcticament la victòria. Això demostra una mica el que és aquest equip, no? Els que juguen més, a vegades un juga menys, però està concentrat, surt, fa una parada important i ens dona la victòria. Penso que hem fet una primera part molt bona, hem estat a un nivell molt alt, en defensa hem estat molt bé, que és la clau perquè tirem els partits endavant, sabem que davant tenim qualitat, i si estem forts de defensa acompanyats d'una bona porteria, com ha sigut la primera part, doncs bueno, portàvem tot sobre rodes. La segona part, bueno, ens hem complicat una mica, moltes pèrdues fàcils de pilota, sort que ells també no han estat gaire bé amb els llançaments de 6 metres, no sé si n'han fallat a la segona part 5 o 6, però bé, al final dos punts molt treballats, estem a Lliga Catalana, som un equip que acabem de pujar, portem 5 de 6 punts i sabíem que totes les victòries costaran molt, i a casa ens hem de fer forts i bé, pensar que són dos punts importants i a seguir treballant.